Tenim ja la nostra següent convidada, que és Elvira Domènech, treballadora social de Càritas. Hola, bon dia, Elvira. Bon dia. Què tal? Elvira, es podries explicar què és Càritas? Bueno, Càritas és una organització, com bé sabeu, que és de, pertany a l'Església i és la que gestiona tota la part social de la mateixa. I l'objectiu que té és la promoció i el desenvolupament de les persones a un nivell integral, de la gent que està en una situació socioeconòmica precària. Bon dia, Domènech. Quins són els projectes que actualment està desenvolupant Càritas? Mira, Càritas la coneixem sempre per el tema de l'aliment i del rober, no? de portar aliments, de portar roba, de les campanyes de Nadal, però Càritas està fent ara mateix un seguit de projectes molt interessants en altres camps, com poden ser, per exemple, l'atenció psicosocial a dones mitjançant el projecte Clara. Després també un projecte de famílies on se treballa un acompanyament a determinats grups de famílies. Se fa tant a nivell grupal com individual i no sé, per exemple, perquè entenguem un poquet el projecte, seria gent que, famílies que a lo millor econòmicament no arriben i se detecta que és per una mala gestió econòmica, se marquen uns objectius, ens marquem uns objectius i anem, bueno, i els acompanyem perquè per ells mateixos puguen anar sortint-se. Tenim projectes d'addiccions que es diu Donar amb la mà, és un projecte també d'acompanyament. La gran majoria de projectes que fem, excepte els assistencials de menjar i roba, són de fer un acompanyament a les persones en els seus processos perquè siguin elles mateixes amb les seves capacitats i les que puguin tirar endavant. El projecte d'addiccions el que fa és un grup d'autoajuda i on van familiars de gent que té algun tipus d'addicció, siga d'internet, siga de ludopatia o siga de drogadicció. I bueno, ja hi estem. Després hi ha un projecte de penitenciaria que es diu Obrim Camins. El mateix, acompanyem a famílies que tenen alguna persona dins del centre penitenciari. Després hi ha un projecte en gran que el vam iniciar fa un temps, s'ha hagut de parar un poc pel tema del Covid, però bueno, que intentarem continuar. I després és de sempre menjar en el magatzem de menjar i distribució del mateix, la ecotenda, que fem una, bueno, a canvi d'una aportació simbòlica, la gent pot triar la roba i portar-se-la, i òbviament qui no té econòmicament no pot comprar-la, però se li fa a través d'un val. I ja està. Jo crec que no m'he deixat cap. Molt bé, i doncs d'altra banda ens ha explicat moltíssims projectes i de quin personal es disposa per poder fer aquests projectes o com es desenvolupen tots aquests projectes? Bueno, Càritas, la veritat que funciona gràcies al número de voluntaris i voluntàries que tenim. Sense ells seria impossible. Després, i cada projecte té uns voluntaris i un responsable del projecte. Després hi ha una persona contractada, en aquest cas soc jo com a treballadora social, i tenim també dos companyes de la diocesana, de la Càritas diocesana, que venen a fer els projectes concrets de dones i famílies, perquè són més específics, és una psicòloga i una altra treballadora social. I bueno, també funcionem molt, molt coordinadament amb els tècnics de l'administració aquí de serveis socials, perquè si no seria impossible. O sigui, jo crec que treballem en les mateixes famílies pràcticament i seria un poc il·lògic que anarem cada un per un costat. També amb altres entitats, com poden ser Creu Roja o els tècnics de sanitat o d'educació. Bueno, cada vegada, depèn del que necessitem, ens anem coordinant. I d'altra banda, l'actualitat és el coronavirus. Com ha viscut Càritas aquesta crisi econòmica i d'altra banda, com ha canviat la forma de funcionar Càritas? Sí, a mi sempre m'agrada dir que Càritas és una... Bueno, les entitats que treballen en lo social jo crec que són entitats vives, que ens movem i canviem. Clar, el problema del Covid és que han sigut molts canvis, molt ràpids i molt radicals. Aleshores, adaptar-se a això ha posat un sobreesforç per part de tots. Però bueno, també, com ens agrada veure el mig ple, ha tingut les seues coses positives en quant a que ha permès un canvi
pues, incorporar gent jove, que antes ens costava molt, també. Tenim un voluntariat gran, han pogut descansar un poc, però bueno, ja després se tornen a incorporar segur quan això passi. I s'han creat noves maneres de treballar. Per exemple, nosaltres treballem moltíssim acompanyant la gent en presència física. L'acompanyament és, bueno, lo que més prioritari tenim. Què passa? Que ara ha sigut impossible. I ens ha costat molt perquè pues no és el mateix trobar-te amb la persona i poder treballar amb ells que tindre que, bueno, fer-ho a nivell de telèfon. Però bueno, ho hem anat fent els seguiments i s'ha triplicat. Les persones ateses s'han triplicat, però sempre ho han fet, que no ho he explicat això. Al principi se van seguir els protocols que cada Càritas diocesana, o des de Càritas espanyola s'anaven dient, però sí que és veritat que a nivell local vam coordinar-nos l'Ajuntament, Creu Roja i nosaltres, per tema de donar cobertura a totes les necessitats bàsiques per la Covid. Hem estat coordinant-nos totes les setmanes, hem estat permanentment en tots els casos pendents i s'ha triplicat, òbviament, entre tots, doncs hem triplicat el número de famílies ateses. Però s'ha donat cobertura a tot. Entonces, això és l'important. I, bueno, continuem en aquesta coordinació, òbviament. I més en la situació que estem, no? Que no sabem què passarà. Doncs, i hem trobat a faltar molt, doncs, això, poder treballar amb la gent més de cara a cara, que és el que fem normalment. Elvira, quines són les necessitats de Càritas ara mateix? Bueno, sé que esteu al corrent que estem fent campanyes de recollida de roba, de recollida d'aliments, perquè sempre, clar, sempre necessitem, no? Però sí que és veritat que jo crec que la necessitat prioritària seria un canvi de xip en la manera de veure-nos i de fer, perquè la gent acabem donant, quan anem a... Però ens ha passat a tots, de dir una campanya d'aliments. Què necessitem? Què és el que no ens fa malament? Doncs compres arròs, compres pasta, compres llet. Però la gent necessita posar fruita i verdura, i car i peix. Aleshores, no tenim ni almacens per guardar-ho, ni... Què necessitem? Pues estaria bé que se feren aportacions econòmiques per poder fer targetes o... Igualment, el destí seria el mateix, serien aliments o seria... Però d'una manera més digna, perquè ens costa entendre que les persones que venen a Càritas o que venen a qualsevol altra entitat, l'única cosa que ens diferencia és la situació econòmica, potser en aquest moment, però res més. Tenen capacitat per comprar, tenen capacitat... Entonces, a vegades el ser tan assistencial, la manera de donar l'intervenció no quadra. El Covid, durant aquesta... Li he demanat a l'administració que ens passarà un poc les despeses que hem tingut un any en la Covid. I portem a 10 d'octubre portàvem un dèficit de 60, vora 65.000 euros. Per a nosaltres és moltíssim, això. I què passa en Càritas? Que els socis que tenim, pues, és gent gran. I cada vegada, pues, hi ha menys socis i menys gent nova. Entonces, jo animaria, si, òbviament, quan fem les campanyes de recollida d'aliments i roba, agrair-ho, perquè, a més, la gent respon una passada, però sí que s'animaran a fer-se socis, igual que molts fem socis d'altres entitats, que confien. Nosaltres sempre som, en això som supertransparents, o sigui, jo dic, si algú té dubtes de com se treballa, poden passar per aquí, preguntar el que siga i se'ls informa de tot. I bueno, i també fer-nos un poc més sensibles i que ens costa, eh? I suposo que la gent que treballa amb l'administració també ens costa fer així. La primera, de fet, crec que és la primera vegada que estem en la tele. Que bueno, però moltíssimes gràcies per haver-nos convidat. No, això és el que et volia ara ja preguntar ja per acabar. El fet de que només coneixem Càritas quan veiem les cues de la gent que va buscar menjar, però, com molt bé has explicat durant l'entrevista, Càritas és molt més. Moltes més activitats, molta més cosa. Què hem de fer? Què heu de fer vosaltres per fer-vos visibles i què hem de fer la resta per poder deixar de banda algun estereotip que s'ha creat i simplement pensar que Càritas el que fa és una missió social, d'ajuda social, sense mirar ni color, ni races, ni ideologies, ni religions. Com hem de fer perquè la gent se consciència de que Càritas l'hem d'ajudar i que no és només donar un plat de menjar,
que em sembla molt bé la idea que tu havies plantejat abans, de dir, aviam si per mig de col·laboracions amb una targeta és molt més digne anar a comprar amb la targeta que no feu la cua, perquè hi ha gent que la... Perquè estem parlant de que suposo que haureu viscut molta gent que és... que fa 4 dies vivíem normal i ara venen a fer una cua i uf, ha de ser molt dur, no? Has fet dos apunts molt interessants. Un, per exemple, el tema de les cues, Càritas Vinaròs, ja fa temps que estem... abans sempre que se refeia al repartiment de menjar hi havia cues. Hem intentat eliminar-les i clar, hi ha tema de cues pues, en Nadal o això, que també estem intentant mirar perquè és molt poc digne i la gent que ve a demanar tampoc i a ningú li agrada, no? Vores en una cua de... Però també és cert que el perfil ha canviat molt, és molta raó. Vull dir, tenim aquí metges, arquitectes, tenim gent que ha estat vivint molt, molt bé i bueno, hi ha autònoms, clar, d'autònoms ja en... I clar, hem d'entendre, jo crec que per part nostra tenim molta culpa en quant a publicitat, no? Que no som molt de gastar diners en publicitat, és així, i és important, però bueno, ens costa. Entonces, pues, intentarem anar col·laborant en les teles, en les ràdios, en el que puguem, per fer-nos més visibles. També convidar la gent a arrimar-se, vull dir, pot apropar-se a Càritas i preguntar. I veure, és que no, de veritat que no ens costa res explicar com funcionem i hi ha molta gent que dubta, però realment vosaltres sabeu bé que és una família, pues bueno, que vinga, li ho expliquem i veurà com ho intentem fer el millor possible, òbviament alguna vegada se mos pot colar algú que, però realment a ningú ens agrada anar a demanar, no? Anar a dir que estàs malament. I bueno, i a la gent pues, demana això una mica el canvi de tip, no? De que hi ha altres necessitats, de que hi ha vegades que nosaltres ens hem trobat aquí en gent que ha vingut en la idea de demanar mitjà i al final el que necessitava era un acompanyament de que se l'escoltara, de trobar ells una solució a la seva situació, senzillament. Vull dir que al final també ens emplema el que sempre ha sigut Càritas, de Càritas o és igual, o Creu Roja o l'entitat que siga, han sigut molt assistencials i ara no ho són. I n'ha d'anar canviant tots. Nosaltres, la manera de fer-ho veure i la gent d'entendre que la realitat ara és una altra. I la Covid, per exemple, en això sí que ha ajudat, perquè al no poder donar tant de... No? De no distribuir aliments, de portar-los d'aquí a cavaller i això, la gent ha fet moltíssimes més aportacions econòmiques i s'ha pogut donar més aliments que mai. Doncs molt bé, Elvira, diguem ja als nostres telespectadors si el que han de fer és arrimar-se a Càritas, enterar-se'n de tot el que feu, de tots els programes que hi ha, i bueno, que es pot col·laborar econòmicament, es pot col·laborar com a voluntari per ajudar en totes les necessitats. I ojalà, és una utopia, que un dia poguéssim dir Càritas no té faena, seria meravellós. Exacte, ojalà, jo sempre ho dic, jo dic que ser de les poques persones que si et quedaràs sense faena seria per una bona causa. Elvira Domènech, treballadora social de Càritas, moltíssimes gràcies per haver atès al Canal 56 i fins la propera. A vosaltres, gràcies. Adéu.